my secret life, in my secret life, in my secret life, in my secret life. Aviam, abans que res, també vull agrair a la Cristina el fet que m'hagi invitat. Jo vaig estar aquí aproximadament, no sé si fa un any o potser una mica menys, a la inauguració de l'exposició de la Pilar Perdices, la qual cosa em va permetre conèixer la galeria, conèixer la galerista, i aquest entusiasme que desperta la galerista, d'alguna manera també ajuda que no sigui cap problema de tant en tant desplaçar-se fora de Barcelona. Ja sé que és difícil, que moltes vegades, ja no dic els mateixos artistes ni els amics dels artistes, sinó els mateixos crítics es moguin i surtin fora del seu àmbit més natural. Però clar, el seu àmbit no només és Barcelona i la resta. I quan es fan activitats d'aquest tipus, hi ha aquestes propostes, quan veus que hi ha galeries que aposten per l'art contemporani, i a més apostar per l'art contemporani dins d'una qualitat suficientment important, això encara agrada més. A més, es dona la circumstància que avui es tracta d'una col·lectiva, però jo més que denominar-la com a col·lectiva diria que és com una petita individual de 6 artistes, de 6 artistes ben diferents entre ells. Si vosaltres que heu entrat aquí i heu estat observant les obres, veureu que entre ells, diguéssim, no tenen gaires coses en comú. Però són també aparentment, perquè tots 6 són artistes que aposten per l'art contemporani. I a més, de diferents edats. La qual cosa demostra que aquesta implicació per aquest tipus de treball. Dels 6 artistes hi ha 5 pintors i un escultor. Podríem dir que jo tinc que reconèixer que de tots 6, el que més conec, i conec personalment perquè he seguit la seva trajectòria des de fa molts anys, és en Ferran Soriano. De la resta d'artistes, també casualment, quan vaig venir aquí, la Cristina em va presentar alguns quants d'ells, com per exemple l'Àngela Icart, que tinc aquí a l'esquerra, que posteriorment vaig estar al seu estudi a Granollers, vaig estar a Barcelona amb alguna exposició seva, i després del Manel Font Díaz, que és el que jo tenia referències i coneixia. Dels altres 3 artistes no coneixia la seva obra, encara que em va ser aquí presentats l'anterior vegada. Però bé, jo no recordava com era el seu treball. I m'han sorprès gratament, tant l'Àngela Álvarez, amb l'obra que hi ha aquí a la dreta, com el Francisco Rodríguez, que tenim aquí a la dreta, o l'Enric Aguilar, que tenim allà a l'esquerra. I, clar, sempre per un crític és interessant conèixer nous artistes, que alguns d'ells potser potser ja porten bastants anys treballant. Però, fent un recorregut, veurem que dels 6 artistes presenten 6 propostes diferents i 6 maneres de veure el món de l'art. Només diré una mica de pinzellada de cadascun d'ells, perquè no és qüestió d'allargar-se, però sí per veure aquestes diferències que puguin haver-hi. Aquí a la dreta tenim l'obra del Francisco Rodríguez, que és un pintor hiperrealista. Però dins de l'hiperrealisme hi ha moltes maneres de representar-lo. A més, és una temàtica no gaire habitual, o del que estem més aviat acostumats quan veiem l'hiperrealisme. I a més, no és gens fàcil. En un primer moment, quan jo l'he estat veient, ens recordaven més aviat una mena com si fossin cartells, com si representin els cartells. A més, també és difícil perquè la temàtica del món de la impressió, de la impremta, no és gens fàcil. Però està molt ben treballat i es denota, sobretot amb els fons, amb les ombres, amb els detalls, un gran domini de la tècnica. A continuació tenim l'obra de l'Àngela Álvarez, una pintora jove que vaig conèixer aquí la darrera vegada. Podríem dir que és una obra una mica o bastant agosarada. No només per la temàtica que utilitza o més aviat els elements que apareixen,
que en aquest cas es tracta dels sobres del té. El té, o els sobres del té, ja és un tema bastant recurrent, no sols a la cultura oriental. Jo amb el mateix artista comentava que hi ha una pintora, que és la Carme Riera, que ha treballat bastant a fons aquesta temàtica. I és molt agradable de veure, perquè no és tan simple com un sobret del té. Però, per una banda, tots sabeu que del té ve la cerimònia del té, té tota una història al darrere i sempre ha estat molt interessant des de la cultura oriental. Però, a més, ella ho afegeix que a sota d'una de les obres hi ha el llibre del Marcel Proust. Llavors, clar, d'alguna manera la poesia francesa, etc., ella s'implica una mica i a través del món de la literatura lliga bastant amb aquestes obres. No és gens fàcil, sobretot quan apareix algun objecte que sobresurt. No és gens fàcil, però està molt ben treballat. Al fons de tot ja és l'obra del Manel Fontdíaz, hi ha un artista, diguéssim, ja més veterà, no vol dir que no sigui jove, ja més veterà, que avui malauradament no pot estar aquí, però a la vegada presenta una sèrie, que és de la sèrie Mediterrànies, amb 8 peces, diguéssim, d'un tamany, unes dimensions més petites, però que dins d'elles, que treballa bastant al món de, podríem dir, el món de l'abstracció, però amb unes pinzellades a nivell figuratiu que denoten que la figuració també és present d'alguna manera, sobretot amb aquestes mena com de natures mortes. Podríem dir que són obres que dins de lo petites que són, si les miréssim en conjunt, denoten aquest món amb el qual es mou el Manel Fontdíaz. Després, a l'esquerra o a la dreta vostra, depèn com els col·loqueu, també és un artista jove, l'Enric Aguilar, que presenta aquí 2 sèries. Una d'elles és la parella i l'altra és les menines. El tema de les menines sempre ha estat una temàtica que han utilitzat molts artistes. O sigui, a partir de Velázquez fins a l'actualitat, sobretot a l'art contemporani, pensem que els artistes, el Velázquez, el Goya, tots aquests artistes més clàssics, per dir-los així, d'aquesta manera, doncs han influenciat molt a la pintura contemporània. I aleshores, en aquest cas, doncs bé, veiem com a l'Enric Aguilar li interessa aquesta temàtica i, no sé, a mi em venen a la memòria artistes com el mateix Valdés o el Saura, que també van treballar molt el tema de les menines. I a més ho fa d'una manera molt singular, vull dir, d'una manera amb la seva visió. El món de la parella també està aquí amb aquestes peces, també en peces predomina molt la silueta, en què estiguin d'esquena, però en fi, a vegades no és necessari voler-la representar d'una manera molt fidedigna. Simplement amb el traç, amb la línia, crec que ja és suficient per voler dir moltes coses. I després aquí a l'esquerra tenim l'obra de l'Àngela Ricard, que personalment també és una obra que m'interessa molt, m'agrada molt, sempre s'ha mogut, evidentment, en aquest cas, amb el camp de l'abstracció. L'abstracció, si entréssim en el terreny de l'informalisme, de l'expressionisme abstracte americà, entraria en aquest món més líric, més relacionat amb el Marc Rothko, etc. Són unes visions, són paisatges, però uns paisatges també fets d'una manera molt personal, amb unes grans taques, en aquest cas en els blaus, els negres, en fons grisos, però és indiferent, vull dir, penso que el color es pot representar de moltes maneres i ella ho treballa d'una manera molt interessant. I finalment parlaré una mica de la part aquesta escultòrica, del Ferran Soriano. Ferran Soriano també és un artista, potser és el que més conec i podria explanyar-me molt més, perquè no serà el cas, però porta més de 50 anys treballant i possiblement sigui dels escultors que més obra té en llocs públics. A part dels Subirachs, del Tàpies i altres artistes, amb el Chillida també, possiblement, torno a repetir, que de Catalunya sigui dels artistes que més obra està representada en un espai públic, en una plaça, en una rotonda, en un passeig de diferents indrets de Catalunya i fora de Catalunya. A més, el seu tipus d'obra treballa amb uns materials que sempre han sigut l'acer, l'alumini, materials
que d'alguna manera són maleables, que ell pot treballar bastant bé, i a més, o vol representar des de la seva perspectiva, és una obra amb molts simbolismes, no? No vull dir que vagi cap al terreny surreal i cap al terreny de l'abstracció, sinó que és una obra, en aquest cas, que intervé molt els simbolismes. La fecunditat, el món de la dona, etc. I a més fragmenta les seves obres en diverses parts, amb un eix vertical, i també treballen per sèries, i a la vegada penso que dins del món de l'escultura és un dels escultors, penso jo, més importants, que moltes vegades sempre pensem en uns molt concrets que apareixen per mitjans de comunicació habitualment, però també n'hi ha d'altres amb un treball molt més callat, no fosc, però sí amb una gran dignitat que segueix fent-ho. No vull entrar en més detalls, simplement a fer una mica de pinzellada, i ja per acabar, en fi, sempre és difícil poder parlar de tots. L'ideal és parlar d'un sol artista que te pots expressar millor. Aquí només el que he tractat de fer és una petita idea del treball de cadascun. I tots d'ells, al darrere seu, tenen, en fi, uns perquè porten més anys i porten més anys treballant, altres que porten menys temps, però aquests que porten menys temps també personalment denoto que tenen un futur important, sempre i quan, i òbviament, treballin molt, perquè si no es treballa molt, això ja es pot donar per descomptat que no s'arribarà a aconseguir la fita que un vol fer. I ja finalment també a la galerista que continuï dins d'aquest apartat de voler portar gent de diferents llocs. Jo sé més o menys el que va fer la seva trajectòria, perquè vaig rebent molta informació, la qual cosa és d'agrair, perquè moltes vegades ens queixem de manca d'informació, que no ens arriba, i una cosa és que un faci cas o no faci cas, però almenys que li arribi la informació. I en el cas de la galeria, doncs ho fa. I també la qualitat dels artistes que venen. I això, doncs, per no repetir, des d'una perspectiva des de Barcelona, sabent que fora de Barcelona es fan exposicions d'aquestes característiques, amb un espai d'aquest tipus que és agradable i que permet que es puguin fer exposicions així, simplement que continuïs d'aquesta manera i gràcies a tots. I saw you this morning. You were moving so fast. Can't seem to loosen my grip on the past. And I miss you so much. There's no one in sight. And we're still